Dues generacions de dramaturgs brillants cara a cara, Jordi Galceran i Jordi Casanovas. L'autor de l'infal·lible Mètode Gronholm i el capità de la jove companyia Flyhard han unit astúcia teatral a Burundanga. Galceran buscava algú que s'atrevís amb la primera obra protagonitzada per Atarres. Aquest ha dit per telèfon que era de l'ETA i ho ha dit tan fort que fins i tot tu ho has sentit des de la teva habitació. Va costar que l'obra els productors hi creguessin, perquè és una comèdia, però que pel mig s'hi fica una cosa tan estranya com ETA. Vosotras también estáis dentro. Y cuando uno está dentro, ya no sale. Hòstia! I Casanovas no es va poder resistir a dirigir la intriga de tot un mestre. La manera que té de generar aquestes situacions, aquests girs, això no s'aguantarà i segueix aguantant-se i funciona fins que es desembolica del tot. Van poder estrenar gràcies a la confiança del Festival Temporada Alta. A Barcelona van aterrar unes setmanes a la petita sala de Sants de la companyia de Casanovas. I ara és la Villarroel la que no té cap recança a convidar l'espectador a riure també d'un tema que no deixa de ser un recurs per desencadenar equívocs. La meva intenció ha estat no ofendre a ningú, és a dir, defensar per igual a tots els personatges, defensar la història. Perdoneu que us interrompi, però m'heu lligat fatal. Amb l'estrena d'aquesta obra de Jordi Galceran, la Villarroel pretén continuar encadenant èxits i consolidar-se com la sala dedicada a la comèdia contemporània d'autoria catalana i per tots els públics. Gemma Ruiz, TV3, Barcelona.